Bona nit i benvinguts a AI Catalunya, la plataforma per la promoció internacional dels creadors catalans. Em dic Patricia Caicedo i aquesta nit estaré amb vostès en el viatge de descobriment dels creadors més innovadors que viuen a Catalunya. Aquesta nit tenim un programa molt especial i per mi personalment molt inspirador i interessant. Un programa dedicat a reflexionar sobre l'educació, sobre les noves direccions que està agafant l'educació en el context de l'era digital, agafant eines modernes amb eines antigues, tradicionals, amb la sabidoria acumulada dels segles. Com combinem aquestes eines és el repte del futur. I aquesta nit tenim a 3 persones que estan desenvolupant projectes per trobar respostes a aquests nous reptes. I would like to welcome also the people who are connected right now around the world in our streaming, in our website. Welcome to all of you. Welcome to the people who are right now on Periscope. And without saying anything more, welcome to Caixa Forum too. Benvinguts a Caixa Forum. I ara començarem amb un convidat, el primer convidat, que ha nascut a Vilafranca del Penedès. És un doctor en Ciències de la Computació per la Universitat de Califòrnia, una persona emprenedora, també amb un gran compromís social que li ha portat a desenvolupar un projecte preciós que es diu Labdu. Benvingut, Jordi Ros Girat. Hola a tothom, bon vespre. La primera part d'aquesta presentació la farem en anglès perquè hi ha gent que es connecta des de fora, però després ja canviarem al català. Hello everyone. Let me tell you a couple of stories. Our story, the story of humankind, began 4 million years ago. Back then, we started by coming down from the trees and started to walk the grasslands of planet Earth. At that point in time, pretty much everything that we did it out of pure intuition. We barely had any knowledge about the rivers, the mountains, planet Earth, not to mention the universe. Yet, at that point in time, something almost magical happened. We started for the first time to have ideas. And not only that, we started to implement ideas. So 400,000 years ago, for the first time, man and woman set fire, and for the first time we were able to cook our food and to keep ourselves warm. 5,000 years ago, for the first time, we invented the wheel, and we were able to transport objects from one location to another in a much more efficient way. Fast forward to 1947, and 3 men from Bell Labs were able to put together germanium, gold foil, and a spring to create the first transistor, the brain cell of modern computing. Fast forward even more. Today, 2016, and everywhere you go, you find computers, devices that are less than
10 millimeters thick, that they weigh less than 1 kilo, and yet they can deliver more than 100 billion instructions per second. So in 4 million years, we went from the apples in the tree to the apples found in the computers. Yet, for this amazing story, for all the amazing ideas, and all the great ideas that we have actually implemented, we still live under a great paradox. Today, the world buys more than 500 million laptops and tablets globally, but yet 5 out of 7 people in the world still do not have access to free sources of education. That's 5 billion people. There ought to be something that we could do, all of us together. So let me tell you a little bit about the second story more personally. My name is Jordi Ros, and I come from Vilafranca del Penedès, a town half an hour south from Barcelona. Vilafranca is located in a beautiful area surrounded by wineries and vineyards. My family and friends are from Vilafranca. I was lucky enough to go to college here in Barcelona, and I got a degree in electrical engineering and computer science. And I was even luckier to get a scholarship to pursue graduate school at the University of California. And so I moved to the US, and as a student there, I was involved with Engineers Without Borders. Engineers Without Borders is an organization that delivers humanitarian projects in the developing world. And as such, back then, most of the projects that we were involved with were actually civil engineering or environmental engineering, and I wanted to do something related to my background, technology and education. And so I put together a small project. The idea was actually very simple. I would collect laptops from the Los Angeles area, sanitize them, install education software, and deliver them in a school where students could use them to gain access to education. And so I did that with the help of 3 other classmates. And for 1 year, we collected the laptops, we sanitized them, we loaded software, education software, and then the next summer, we traveled to Guatemala and delivered the laptops to a school in the village of Antigua. That was a wonderful experience, but yet, coming back from that trip, a lot more questions opened than answers actually got resolved. And so one of these questions was for us, okay, so we did this, and what do we do next? You know, there is so much more to do. And so, if you look at the structure of that initial project, we were 4 people, we delivered 12 laptops, and it took us 1 year. That's about 3 laptops per person per year. That's pretty much the capacity that a human being has when helping another human being. And so our question was that how can we actually scale up? How can we do more in a more sustainable manner? And then an idea came. The idea actually was to do completely the opposite of what we were doing. So the strategy that we were following back then was actually, if you think about it, was actually a centralized approach. The core team there, 4 people, was actually doing all the tasks. We were collecting the laptops, sanitizing them, loading the software, traveling, teaching, every single task. And because the core team was in the middle of the process, the project could not scale. We were the bottlenecks ourselves. And so the thought came as follows. Instead of us being part of the project and doing every single task, the idea is that we would spend our time developing a tool that would allow other people to participate and therefore grow organically. And so that's Project Lab 2. So the next question is, okay, we're going to develop this tool. The question is now, what is that tool really? And the answer to that question is really a technology that most of you already use today. It's basically a social network. But instead of being a social network designed to make money, it's a social network designed for a social cause. And so we spend our time coding the social network, the platform. And we planted the first seed in California. And then something magical happened again. People from around the world start participating, whether from the schools, from their work, from their NGOs, from the universities. The project is spread in Taiwan, Germany, Italy, Switzerland, Spain, New York, Florida, Central America, South America, Africa, Southeast Asia. So from that first seed we planted in California, the project is today servicing more than 600 schools, delivering laptops in more than 100 countries, and providing services to more than 170,000 students. That's only made possible thanks to the goodwill of people collaborating, thanks to your goodwill collaboration. Thank you. Muy bien. Ara pots venir d'aquí, ara que ens posin una mica de llum, més llum aquí a l'escenari,
per parlar com si estiguéssim a casa. Això mateix. I una cosa molt bonica que quan t'he conegut m'ha impactat molt és que tu m'has dit que quan has anat a aquest primer viatge a Guatemala te ha canviat molt, que com te ha despertat aquest desig de fer un canvi, de contribuir. Què ha passat en tu? Sí, quan fas un viatge, a vegades busques respostes o preguntes, inquietuds que deus tenir, no? Però l'interessant és que a vegades, quan tornes amb més preguntes que no pas respostes. I potser tampoc és una cosa dolenta, perquè indueix nova curiositat, no? Potser sí que trobes algunes respostes, però acabes trobant encara més preguntes. I no? Quina era la pregunta més? La pregunta és, realment, què més podem fer? Jo venia de Califòrnia i anava a Guatemala. Quin any era aquest? Estem parlant de l'any 2005. I al tornar, doncs, realment, és un xoc, no? Perquè vas d'un lloc on realment les escoles tenen moltes mancances, realment hi ha molt per fer a nivell de continguts educatius i tornes a un lloc on realment hi ha molt accés de capacitat, molta, no? I realment dius en què ens hem de centrar, en un problema, en un altre, o com ho podem fer, no? I com ha vingut la idea de l'Abdu, com ha nascut? Doncs una mica com deia, la idea és dir, hem fet un petit projecte, però clar, com pots fer que realment la cosa creixi de manera sostenible, de manera orgànica, no? La idea va ser caure en que realment s'havia de fer tot el contrari del que estàvem fent. En comptes de ser una cosa centralitzada, s'havia de descentralitzar al màxim el projecte. I la gràcia està en fer partíceps a la gent. Donar el poder a la gent. Exacte. Llavors nosaltres, que en aquell moment estàvem fent les tasques, el que havíem de fer és sortir de fer les tasques, crear l'eina perquè la gent pogués participar, i automàticament tens el creixement orgànic. Com a resultat, però, és que no només aconsegueixes la teva missió de fer que el creixement sigui orgànic i sostenible, sinó que a la vegada aconsegueixes coses intangibles, com per exemple col·laboració entre nacions. Perquè amb l'excusa de fer portar un portàtil en un indret necessitat, tenim gent que col·labora entre nacions. Els suïssos amb els espanyols, amb els americans, amb els taiwanesos, i tots junts ens donem compte que realment volem el mateix i si ens ajuntem, doncs, es pot acabar arribant a donar aquesta missió. Però tu sol has dedicat moltes hores a desenvolupar el web i tot el sistema. Com ha sigut aquest procés? Bé, és una mica, doncs, com les maratons, una mica cada dia, no anar fent, no? I suposo que els que estan al meu entorn també ho poden veure, no? Una mica com es va fent cada dia. Però bàsicament sempre, si per exemple podríem dir l'energia d'on te les treus, l'energia sempre ve dels feedbacks que vas rebent també, el dia a dia, d'aquelles imatges que reps. El projecte és molt visual, el projecte permet que els portàtils s'etiquetin, es faci el seguiment a través del sistema i els donants veuen com el portàtil viatja de mà en mà fins que arriba al destí, automàticament es rep la foto, veus els nens amb el teu portàtil somrient i permet fer aquest desplegament logístic col·laboratiu. I això el que fa és incentivar-te tant des del punt de vista de desenvolupament com els que hi participen a la vegada. També és molt bonic veure altres valors que estàs també incentivant, com el fet que és sostenible. Com explica? Exactament, sí. Un dels pilars fonamentals del projecte és que ha de ser a cost zero. Per això volem dir dues coses. Una és el cost econòmic i l'altra és el cost mediambiental. La idea és que per poder fer arribar el nostre ordinador portàtil un cop el deixem de fer servir, diguem a Nairobi, per exemple, doncs que això es pugui fer amb cost zero en aquests dos àmbits. Com ho podem fer? Doncs apliquem sempre la mateixa estratègia. L'estratègia és descentralització i col·laboració, a través de la col·laboració de la gent. Per exemple, preguntarà, però com solucionem el problema del transport? Doncs el problema del transport tenim un sistema que en diem el DoTrip. El DoTrip és un lab DoTrip, que és bàsicament descobrir rutes que són CO2 neutrals, rutes que existeixen de gent que ja fa. Per exemple, turistes o empreses que viatgen o ONGs, les persones que viatgen enregistren el seu viatge a la plataforma i un portàtil se'ls assigna. D'aquesta manera podem crear un sistema de transport que és CO2 neutral, col·laboratiu, no té cap cost ni econòmic ni mediambiental. Vol dir, si jo en particular vol fer arribar un ordinador al lloc on vagi de vacances, per exemple. Exacte. Puc fer-ho. Exacte. Llavors, és molt important, perquè mantenir aquests dos pilars, perquè ens hem de preguntar, dius, molt bé, volem portar ordinadors als llocs necessitats, però si per fer-ho hem d'incórrer un cost al planeta, també l'hem de tenir en compte. Llavors,
cada tasca que es fa dins del sistema s'ha de garantir que sigui sostenible tant pel medi ambient com a nivell econòmic. I has dit, ha començat ja el web i tot el 2005. I des del 2005 fins ara ja esteu en més de 100 països elegits? Com és això? Com ha sigut aquest creixement? Doncs mica en mica doncs la gent ha anat participant i ha anat creant doncs, el que en diem els seus hubs, l'Abdu Hubs. Actualment tenim 157 hubs. I un hub bàsicament és una cosa que la gent pot crear des de casa seva, des de les escoles, des de les universitats. Són centres on es recullen els portàtils i es segueixen les minimissions. Perquè l'ordinador no va, tan sols l'ordinador va carregat amb aplicacions. Exactament. L'ordinador el que es fa és fa un sanejament i llavors se li instal·la un paquet educatiu que es diu Edubuntu i molts altres s'instal·la la Wikipedia offline i molts altres continguts traduïts en més de 100 idiomes i per totes les edats. Tenim en compte que en un ordinador d'aquests doncs, hi cap moltíssim contingut, com dèiem, i per tant això és el que viatja en aquestes escoles. També és molt bonic, m'has dit que, parlant de Colòmbia, que jo soc colombiana, que hi havia hubs a Colòmbia i que d'aquests hubs dels mateixos colombians donen als colombians mateixos. No ha de ser la donació sempre de nord a sud, també pot ser de sud a nord o ja aquestes diferències es trenquen. Exactament. I aquest és un dels conceptes que dèiem abans de és important el que fas, però també el com s'executa, perquè llavors tens intangibles com aquest, no? És a dir, si podem fer-ho de manera que fem partíceps a la gent, llavors podem trencar estereotips que voluntàriament hem creat a la llarg de la història. Sempre hem pensat el nord ajuda el sud, el gran ajuda el petit, el ric ajuda el pobre. Això són estereotips que hem creat per necessitats, però no tenen per què ser. Realment tothom pot fer una mica d'ajuda a la seva mesura. I el que ens demana la tecnologia és refinar aquest nivell de granularitat i arribar a nivells d'ajuda i que sigui petita, no? Per tant, vol dir que a Colòmbia, per exemple, que és un país que a nivell d'ajudes humanitàries internacionals és receptor, ells mateixos internament també puguin ser donants i participar. I això fa que tothom pugui col·laborar, a vegades sent part de la solució. Que bonic, perquè estàs donant el poder a la gent a través de l'eina d'internet i del que has creat. Ara hi ha un moment de preguntes, tenim un moment, he de mirar que tenim preguntes, tinc el mòbil no perquè estigui mirant el mòbil, és perquè les preguntes arriben per aquí, per l'streaming, i hi ha moltes preguntes. Una que diu, ¿cómo haces que el modelo del Abdu sea sostenible? Una vez que la escuela ha recibido el ordenador, ¿quién se encarga del mantenimiento y de sus reparaciones? Exacte. Muy buena pregunta, porque esto es una pregunta que si lo comparamos, por ejemplo, lo que haría una empresa. Cuando compramos un ordenador, pues la empresa, en ese precio que compramos, también estamos pagando por el servicio postvenda. Nosotros como una organización sin ánimo de lucro no podemos crear un servicio postvenda, no tenemos esa capacidad. Entonces la pregunta es cómo, pero a la vez es muy importante dárselo. Entonces, ¿cómo podemos crear también un servicio postvenda utilizando la estrategia que nosotros conocemos, ¿no? Y una vez más, pues utilizamos esta estrategia, que es básicamente a través de la colaboración. Entonces, lo que tenemos es un programa que se llama The Labdu Global Support, que lo que hace es, la gente cuando tiene una pregunta, una cuestión técnica en su sistema, hay un muro donde pueden ir y hacer esa pregunta. De modo que entonces los voluntarios Labdu de cualquier parte del mundo que sepan la respuesta puedan ayudar a dar respuesta. Además, no solo es un servicio postvenda, sino que además es muy potente, porque como Labdu está en más de 100 países, pues tenemos voluntarios que abarcan las 24 horas horarias, ¿no? Entonces, quiere decir que es un sistema, en inglés se llama 24/7, ¿no? 24 horas, 7 días a la semana disponible. Entonces, lo bonito es que sí podemos copiar lo que se hace en el mundo empresarial, pero utilizando la estrategia colaborativa, minimizando costes y haciendo la misión más efectiva también. Preguntan que what are the minimal requirements for the computers to be useful to donate? Sí, básicamente los mínimos requisitos, the minimal requirements are that you can basically boot the computer and it should just have basically 1 gigabyte of memory. Even with 500 megabytes of memory, that's enough. Really, today, most of the computers we have do satisfy that, and it's amazing that with the degree of software that we have, you know, we use a Linux distribution, which is very efficient, very well done, rock solid software. So you'd be amazed at how many computers we can use for that. Yeah. Y una pregunta que tengo yo: ¿cuál es tu sueño
en el futuro, ¿cómo ves Labduc? ¿Qué te gustaría llegar con ese proyecto? ¿A dónde? Pues bueno, el objetivo es uno básicamente, y es que la educación sea un bien universal para todos. Es decir, esto es una cosa que no tenemos hoy. Desafortunadamente solo unos cuantos podemos tener acceso a la educación en la medida que queramos, pero el objetivo final es que cualquier persona en el planeta, si quiere aprender inglés o si quiere aprender a bailar o un tipo de correo, que se pueda básicamente bajar de internet o hacer un curso de manera libre. Esto no existe, pero está en proceso de construcción, y esto es un problema que no solo Labduc está trabajando en él, sino que tenemos que empezar como un rompecabezas. Hay muchas piezas, hay los profesores que están viendo los contenidos, lo que se llama los MOOCs, los cursos abiertos. Hay luego la tecnología, hay internet, la conectividad. Luego está Labduc, que tiene una pequeña parte de este rompecabezas, que es procurar la conectividad a los contenidos educativos. Ay, muchísimas gracias, Jordi. Qué proyecto más maravilloso y qué persona más inspiradora. Qué carisma tienes tú. Bueno, no digo más porque ya lo habéis sentido. Mil gracias y nos volveremos a encontrar al final. Venga. I ara continuem amb aquesta nit inspiradora amb una altra persona també comprometida amb el seu treball, que també ha canviat una mica de vida per seguir el seu somni i de canvi per la nostra societat. Era nascuda aquí a Barcelona i ha estudiat administració d'empreses, ha treballat en molts llocs del món i finalment ha creat amb un company una empresa que es diu Delivering Happiness at Schools. Benvingut, Carles Cros. Molt bé, m'agradaria començar preguntant-vos quants de vosaltres teniu fills. Quants de vosaltres? Teniu fills. Molt bé. Jo aixeco la mà, jo no en tinc, però és perquè així tingueu menys vergonya d'aixecar-la. I també, dels que no l'heu aixecat, quants us agradaria potser en algun moment en el futur tenir-ne? Vale, perfecte. Bueno, jo aquí l'aixeco perquè tinc la meva xicota i la meva mare per aquí, que no se m'enfadin. Però bueno, i ara m'agradaria que de tots els que heu aixecat la mà, que pel que em sembla, bueno, el foco no em deixa veure massa, però més o menys la majoria l'heu aixecat, quants diríeu que us agradaria que els vostres fills fossin feliços a l'escola i a la vida en general? Perfecte. Virtualment gairebé tothom, no? Doncs, bueno, crec que veient el que veig a la sala segurament el que sentireu avui sobre el nostre projecte us semblarà, si més no, interessant. I bé, arribat a aquest punt segurament ja us estem preguntant, escolta, això de la felicitat exactament què és? Perquè a mi, sincerament, la primera vegada que em vingués algú a preguntar-me, a explicar-me sobre un projecte educatiu que es diu Delivering Happiness, que com bé sabeu vol dir entregant felicitat, jo pensaria, ja estan aquí uns altres happy flowers que volen que això de l'escola només sigui passar-s'ho bé i tot riure, etc. perill. Però què voleu que us digui? La veritat és que això també és important. Vosaltres també heu passat per l'escola i sabeu que l'aprenentatge es fa molt més lleuger si ens ho passem bé. Dit això, a nosaltres ens agrada centrar-nos també en coses de fons. I quines són aquestes coses de fons? Doncs són 5, principalment. 1, els valors. La connectivitat, que té a veure amb la qualitat de les relacions humanes. El progrés, que té a veure amb com anem avançant amb el nostre aprenentatge. El control, que té a veure amb l'autocontrol emocional i també l'autonomia. I, per últim, el propòsit superior, que és allò que ens mou, que és allò que ens dona sentit a la vida. I aquestes 5 coses que us acabo de comentar són bàsicament 5 variables clau del que es coneix com la ciència de la felicitat i que és al final el model en el que ens basem a Delivering Happiness at School. Com veieu, a Delivering Happiness ens creiem que això de la felicitat és una cosa seriosa, sincerament. Però a més és que té impacte a les escoles, a la comunitat educativa. Les mestres
que realment són felices ho donen tot pels seus alumnes. Les famílies que són felices s'impliquen molt més amb l'escola i evidentment encara més amb l'educació del seu fill, que ja ho fan. I després els alumnes feliços, molt més motivats pel seu aprenentatge. I ara segurament direu, i què feu exactament a Delivering Happiness? Bàsicament acompanyem a les escoles per millorar el seu ambient i també la implicació de tota la comunitat educativa, de les famílies, dels alumnes i dels docents. Tot això basat en la ciència de la felicitat que us l'he explicat una mica abans. Molt bé, i ara us preguntareu potser, escolta, i per què us vau posar exactament amb tot aquest embolic, Carles? Perquè Déu-n'hi-do, no? I bàsicament per 3 raons. La primera i segurament més important és perquè a l'equip de Delivering Happiness vam pensar, escolta, a nosaltres ens agradaria una societat més feliç, una societat on cadascú pogués ser qui realment vol ser. I vam pensar que el millor lloc on començar era l'escola, per això ens hi vam ficar. En segon lloc, i no sé si tenim algun mestre avui escoltant-nos per aquí o per la xarxa, però almenys el que nosaltres sentim dels mestres amb qui treballem és que sembla que cada vegada se'ls està demanant més i més i més coses, a part del que tradicionalment se'ls demanava, que normalment era transmissió de coneixements i educació en valors, resumint molt, i se'ls està demanant que si treball per competències, que si treball per projectes, que si tecnologia a l'aula, etc. Clar, dius angoixes, que si no arribo, que si no tinc les eines per fer-ho, etc. I en tercer lloc, els alumnes, que estan vivint una realitat molt diferent a la que el model educatiu que tenim a dia d'avui estava pensat per donar resposta. Llavors dius, aquí hi ha alguna cosa que no encaixa, tenen un accés a la informació sense precedents, saben a vegades més d'alguns temes que els seus propis mestres. I a sobre, per si això fos poc, amb els canvis tecnològics i socials que hi ha hagut en els últims anys, situacions com l'assetjament escolar, que avui dia se'n parla molt, o de, per exemple, la diversitat a l'aula, són encara més complexos que el que eren abans. I qui està acompanyant exactament aquest canvi cultural tan necessari a l'escola per poder fer front a aquestes noves necessitats? Doncs aquí és on entrem, Delivering Happiness, per acompanyar aquest canvi i amb la ciència de la felicitat fer-lo el més positiu possible. Bé, per anar tancant, el que m'agradaria és compartir un parell d'accions amb vosaltres que podeu fer demà mateix, perquè si al final trobeu molt avorrit el que cito avui sobre el nostre projecte, almenys us en doneu alguna cosa que us serà potser útil. La primera és perquè els que tingueu fills i filles, us recomano que us assenteu amb ells abans d'anar a dormir i compartiu els 3 millors moments o els 3 èxits que hagueu tingut en aquell dia, tant els vostres com els seus. Ja veureu que això els ajudarà a millorar la seva autoestima i també a que tinguin millor sensació de progrés. I segurament tots vosaltres teniu o coneixeu algú que hagi fet alguna cosa molt important per vosaltres. Doncs us invito a que li escriviu una carta a aquesta persona, una carta d'agraïment per alguna cosa que hagi fet per vosaltres i que la propera vegada que aneu a fer un cafè amb aquesta persona li llegiu. Ja veureu què passa. Bé, per tancar, només us volia deixar amb una pregunta final. I és com creieu que seria la societat si totes les escoles i tots i cadascun de nosaltres comencéssim a caminar en aquesta direcció? Moltes gràcies. Molt bé. Molt interessant. A mi m'agradaria que parlessis amb ells del procés que has viscut tu com persona per arribar a dedicar-te a la felicitat. Vale, perfecte. Bé, de fet, vaig començar tot aquest procés perquè no era feliç, en el moment en què em trobava la meva vida. Això estem parlant de fa més o menys uns 3 anys i mig, i bàsicament jo estava treballant per una gran multinacional a Dubai, em guanyava força bé la vida, i el que passa és que, clar, viatjava molt, havia agafat uns 70 avions en els últims 6 mesos, i també treballava unes 14 hores al dia o una cosa així. Vull dir que al final era un ritme intens, si més no. I bé, doncs clar, em sentia que no, tot i que m'agradava força la feina que feia, perquè era interessant, treballava en temes de sector públic, d'educació també, o sigui, en aquest sentit fèiem projectes interessants per governs d'allà a l'Orient Mitjà, però sentia que alguna cosa no rotllava dins meu, tenia com una angoixa
fet que fins a quin punt aquesta vida realment l'havia escollit jo 100% lliurement. I va ser, segurament una gran part sí, no vull dir ara que el sistema no es dice, però sí que vaig notar que fins a quin punt un estudiant que havia sigut un bon estudiant, etc i que potser s'esperaven certes coses d'ell, no havia agafat un camí del que es coneix com a èxit professional, o dieu-li com vulgueu, en part motivat també per les pressions socials que pogués tenir, i amb això no vull dir, els meus pares estan aquí, no res a veure amb ells, perquè ells sempre m'han recolzat tot, però sí que hi havia alguna cosa que no rotllava. I aquí és on vaig decidir o vaig entendre que el meu segon projecte havia d'anar molt lligat la part personal i la part professional. Llavors vaig veure que la part professional jo vaig veure que havia de contribuir a donar l'oportunitat a altres persones que realment poguessin ser qui elles volien ser, lliurement, perquè potser no ho havia sigut 100%. I per l'altre cantó, que jo en aquest procés creixés a nivell personal i pogués arribar a ser més feliç. Doncs clar, Living Happiness School em va donar l'oportunitat de fer això. I com? Que bé. Però també és un repte molt gran perquè, primer, hi ha uns estàndards de la felicitat, el que tu has dit, la ciència de la felicitat, aquests 5 paràmetres, però també una part cultural que és innegable, que hi ha gens en determinades cultures que per algunes coses se sent més feliç. Com adaptem culturalment aquesta felicitat als diferents ambients on tu proposes accions? A veure, nosaltres a dia d'avui també tenim una altra part del projecte d'escoles amb el meu soci, el Carlos, ell porta la part, diguéssim, d'empreses. I la part d'empreses sí que treballem en més països, la part d'escoles de moment només estem a Espanya. I la veritat que... Però hi ha molta diversitat, també. Ara, tenim gent de tot. Per això també, vale. No, però en general jo crec que l'aprenentatge que hem fet a l'empresa també és aplicable aquí i és que ens hem donat compte que nosaltres apliquem el mateix, estiguem treballant a Dubai, estiguem treballant als Estats Units o estiguem treballant a Espanya. A nivell de quins són els components que ens fan la felicitat. Una cosa és que hi hagi certes coses que puguis fer o no amb les teves intervencions per adaptar a realitats de cada país, això és evident. I no pots fer un joc de passades a Dubai, però aquí a Espanya doncs sí que pots fer. Per exemple, per els components veiem que són transversals. Una cosa, no sé què penses de l'educació aquí del sistema, que no està alineat amb les fortaleses dels estudiants, perquè és una educació que està homologant a les persones en comptes d'alinear-se amb les seves diferències. Com podríem fer per canviar això? O què esteu fent vosaltres? Mira, nosaltres directament el que fem és intentar acompanyar el professorat perquè tingui més eines, almenys per crear un ambient més distès a l'aula i que l'alumne se senti millor en aquest sentit. No treballem directament aquesta qüestió que estàs dient tu de la diferència a l'aula, etcètera, necessàriament, però sí que, per exemple, amb algunes de les eines que nosaltres donem sí que pretenem crear consciència dels objectius d'aprenentatge, per exemple, que poden tenir els diferents nanos. I en base a això que es creï d'alguna forma de cara a tothom què és el que vol aprendre cada nano en cada moment i com aquest nano pot anar escollint què és el que vol aprendre en cada moment. Almenys això sí que adapta una miqueta al ritme i pot crear consciència a l'aula que hi ha nanos que tenen diferents ritmes, que això no passa res, l'important és anar assolint, anar celebrant, i això va donant sensació de progrés, ajuda molt a l'autoestima. I què fa Delivering Happiness quan arriba a una escola? Qual és el mètode o què fas amb els professors? Com funciona? Mira, nosaltres el que normalment fem és arribem a una escola i primer intentem entendre què està passant a l'escola, com un diagnòstic, que es diria, i ho podem fer a través d'un taller, o ho podem fer a través d'enquestes de felicitat, o ho podem fer a través de diverses eines que tenim. I en base a això el que fem és determinem unes accions que es poden fer a l'escola. Llavors, per exemple, per posar-vos un exemple, amb l'escola El Virolai, no sé si alguns us deu sonar potser, vam fer un diagnòstic, vam veure que hi havia diferents problemàtiques a l'escola, també coses que estaven funcionant molt bé, i vam dir, escolta, què és el que podem millorar? Doncs escolta, és un tema concret. I d'aquesta qüestió el que vam fer és fer uns tallers d'acompanyament als docents perquè així tinguin eines per millorar aquella situació a l'aula.
Que molts d'aquests problemes podrien ser coses estructurals que es poden afrontar com una empresa, podria ser. Sí, algunes d'elles sí. El que passa que, mira, aquí sí que és veritat que, això és la meva opinió, des de fora, en el sentit que jo no estic directament dins del sector educatiu, no estic a l'escola. Llavors, la meva opinió és que sí que hi ha un problema estructural. En això nosaltres directament no hi podem tenir impacte i moltes empreses i projectes que intenten fer coses a l'escola no podem escollir com és això. Les regles del joc són les que ens fixen els sistemes, però el que sí que veiem és que, per exemple, creiem que si hem d'anar cap a una diferent educació, no té sentit que els mestres tinguin 25, 27, 30 hores lectives a la setmana, com passa en algunes escoles. I on està el temps dels mestres per poder preparar les classes, per poder innovar, per poder connectar realment amb l'alumne i amb les famílies? És que estructuralment no hi és aquest temps. Llavors, jo crec que, aprofito per enviar un missatge, que podria ser el de, escolta, crec que ens hem de replantejar com està estructurada l'escola a dia d'avui, perquè si no canviem l'estructura, de fet, tota la gent que estem intentant innovar, el que passa és que només fem que carregar i carregar més els mestres amb noves idees i noves coses, perquè com que ells han de seguir ensenyant el que seguien ensenyant sempre amb les mateixes hores i a sobre innovar, acaba generant una situació una mica complexa. I en relació amb els continguts, feu alguna cosa perquè els continguts també fan una gran diferència. Potser que abans no es reforçava la tecnologia, ara és massa, les humanitats s'han deixat darrere. Com integrem totes aquestes coses? És una bona pregunta. Mira, aquesta no és la nostra guerra, la dels continguts. Vull dir, jo crec que hi ha gent que està fent coses interessants. La nostra batalla és la del com, el com ho fem. Perquè al final, si un mestre ensenya matemàtiques, segur que tots, si penseu en algun professor que veu tenir a l'escola, independentment del que us ensenyava, si història, si mates, si llengua, si el que fos, segurament recordeu algun mestre que diu, ostres, aquell mestre a mi no m'arribava, tu. I en canvi segurament connectareu amb altres mestres que dieu, ostres, aquell mestre m'arribava. Estava fent el mateix, era potser la forma, diguéssim, antiga d'ensenyar o el que sigui, però t'arribava. Per què? Perquè tenia un com, una mirada, que aquí és on volem incidir nosaltres, tenia una mirada cap a l'alumne que era especial, que posava l'alumne al centre, que volia connectar amb vosaltres com a alumne. Segurament recordeu algun mestre així. Doncs aquí és on creiem que s'ha de posar l'èmfasi, en el mestre, en la mirada que té el mestre cap als alumnes i cap a les famílies. I els continguts potser també s'han d'adaptar, però no és on ens centrem nosaltres. També la motivació. Com fem per motivar a la persona, per arribar a la individualitat de cadascú? De cadascú, no? Mira, jo crec, torno, perquè és un missatge molt recurrent nostre, si canviem la mirada, si el mestre entén, i jo crec que molts ho entenen, el que passa que com els demanen que arribin els continguts no tenen temps a vegades, però si aconseguim que el mestre realment es pugui centrar en l'alumne i entendre l'alumne en la seva globalitat, és que podrà fer connectar aquell alumne en el que realment li apassiona, perquè entendrà quines són les seves passions, quines són les seves fortaleses, i aconseguirà que aquell alumne brilli en el màxim que ell pugui, segur. És que realment la tasca del mestre, del professor, és la més important de la nostra societat. Doncs probablement. Sí. Ara pensarem, perdona, a veure si tenim preguntes. Anem a veure. Ai, Dios mío, qué pregunta. At what point in your life you realize what made you happy? Did I realize? Sí. This is a very personal question. That's a personal question. Look, I think happiness is not about a specific thing that makes you happy, but it's more about the journey that you take and about the decisions that you take. So let's say, it's not that playing soccer makes you happy. It could be, right? But in my case, it's more about, look, if I feel that I'm doing something to change this world and that at the same time is meaningful to me because that linked to my personal experience, then that fulfills me, right? That makes me happy. That's kind of how I link to it. And that happened to me when I was 30 years old, probably the midlife crisis. Right? A long time ago. No, but one thing that I was reflecting and now is... espera, canvio ara el cervell. És que la felicitat també no és un camí recte. És un camí que té... Sí.
Et porta, Moltes no saps vegades com. les paraules no em surten en una llengua i no em surten en cap. Però ja les mans parlen. Sí, és un camí que no és recte i que pot ser que no és un somriure constant, no, és una construcció. Està claríssim. I jo estic segur que també... O sigui, la vida també és provar i equivocar-se i tornar-se a aixecar i anar fent i anar-te adonant de què és el que t'està omplint. Perquè per mi aquest projecte ha sigut una aposta vital i professional. No sé on em portarà, jo no sé on estaré d'aquí 5 anys, però sé que ara això és el que és important per mi. Jo vull continuar lluitant, oi? Però és que a vegades sembla que ho vulguem controlar i què faré d'aquí 5 anys? Jo què sé què faré d'aquí 5 anys, però ara estic fent això i m'apassiona el que faig i ja veurem on em portarà. I es nota. I estàs fent diferència en la nostra societat. Moltes gràcies, Carles. Gràcies a vosaltres. I continuem ja a la profunditat. Hem començat en el món digital, continuem en la felicitat i ara arribem a un altre univers també connectat, que és l'univers de l'atenció, de l'autoconsciència, de l'autoconeixement. El següent convidat és un català nascut a Argentina, que porta molts anys aquí a Barcelona, ha començat la seva vida escrivint, fent il·lustracions i còmics per nens i per adults també, moltes coses, i ha descobert en un moment de la seva vida el budisme zen i amb el temps ha desenvolupat un taller d'atenció per ajudar-nos a fixar l'atenció en el moment present. Benvingut, Jorge Settner. Gracias, Patricia. Buenas noches. Cuando Patricia me invitó a hablar de la atención, me di cuenta de que era necesario ilustrar un poquito esto porque puede parecer como muy abstracto. Y por mi experiencia larga de escritor, pensé que una pequeña historia podía ser ilustrativa para ello. Y siempre hay historias en Oriente a las que echamos mano porque son muy gráficas y como están lejos nos la creemos un poco más. Esta es la historia de un monje, de un viejito barbudo como yo, así que vivía muchos años en un monasterio y él practicaba la atención en su vida cotidiana, en el servicio sobre todo. Y una de sus tareas era por la noche llevarle el té al director de ese centro. Y entonces todas las noches iba por un pasillo con una bandeja en la que llevaba agua hirviendo y un bol en cerámica y caminaba temblando por allí. Y claro, en el monasterio había también niños y los niños a veces se divierten y entonces decidieron 3 de esos niños ocultarse una noche y detrás de una columna y se taparon con unos lienzos y cuando el viejito pasó por allí lo asustaron. ¡Oh! Y el viejito siguió caminando con su bandeja hasta que llegó a un lugar donde había una pequeña mesa, depositó la bandeja y entonces dijo, ¡ah, qué susto! Y después cogió la bandeja y siguió caminando. ¿Qué quiere decir con esto? Que la práctica de la atención no nos priva de sentir nuestras emociones, no nos aísla del mundo. Bien al contrario, lo que nos permite es ese espacio interior que nos hace posible gestionar nuestro mundo emocional. Y esto aporta evidentemente a nuestra eficacia de vida, que se parece mucho a lo que Carles estaba explicando como felicidad. Esto es lo que yo descubrí, efectivamente, como has dicho, Patricia, en la práctica del budismo zen. Y yo llegué a la práctica del budismo zen ya después de haber hecho un recorrido importante en mi vida como escritor,
porque siempre había querido ser escritor desde pequeño. Quería ser escritor en Europa, quería ser escritor en París, quería soñar, seguramente influenciado por Cortázar y por Hemingway y por tantos otros que habían sido escritores en París. Y a los 40 años era escritor, tenía mis editores en París y tenía lectores en unos 25 países, había contado muchas historias, eso me gratificaba mucho. Y mi vida estaba completamente vacía por otro sitio. Entonces pasé un camino de desierto y fui a dar con mis huesos a una pequeña sala de meditación zen aquí en la ciudad de Barcelona, y en la práctica descubrí un día esto de la atención. En una época me preguntaban qué es lo que el Zen me había dado. Y yo decía, el Zen cambió mi vida. Después, en otra época, dije, no, el Zen salvó mi vida. Y actualmente digo, no, el Zen lo que me dio fue la capacidad de darme cuenta de que estoy vivo, de sentir la vida, gracias a la práctica de la atención, gracias a poder estar en el momento presente, aquí, ahora, sintiendo lo que estoy sintiendo y conectado con el mundo y conmigo. En el mismo relámpago de conciencia en el cual yo comprendí la atención, sentado en silencio, aquí nadie explica nada en el Zen. A veces a través del dolor físico, a través de simplemente estar en el silencio. También sentí que eso no era para mí, que yo por primera vez en mi vida sentí que tenía una riqueza, un capital que era para dar a la gente. Y entonces a partir de ese momento es que al día siguiente, y dado que yo era un escritor bastante conocido en algunos sectores, ofrecí talleres de escritura y autoconocimiento. Y esto fue hace unos 20 años y desde entonces he hecho talleres para niños, para adultos, para ancianos, en distintas lenguas, en distintos países. No he parado, para gente de todo tipo, a veces con escritura, a veces con danza, con movimiento, con simple silencio. Y en los últimos 15 años, más que nada, mantengo algunas clases en lugares de diseño, de dibujo, de música, pero sobre todo me dedico a trabajar con las personas en individual. Y antes de venir hice el cálculo y debo llevar unas 15.000 horas de práctica de la atención delante de una persona. Ese es mi trabajo y esa es mi vida. Y eso es lo que me enriquece y lo que me realiza. Muchas gracias. Pues ha llegado el momento del té o será del mate. Venga. Aquí, a ver, el momento del mate. Entonces, ¿cómo? Porque lo que has contado es muy profundo y al tiempo es muy simple. Es súper sencillo. Es muy simple. ¿Cómo se combinan esa simplicidad con la profundidad? ¿Cómo podemos encontrar esa profundidad en lo cotidiano? Nosotros tenemos dos tipos de atención. Hay una atención que es la que nosotros conocemos como la atención concentrada, que es la atención que nos sirve, por ejemplo, para estudiar. Es la atención con la que nosotros miramos las pantallas del ordenador, ¿sí? Pero luego tenemos otra calidad de atención, que es lo que podríamos llamar la atención flotante. Cuando hablamos de atención, de mindfulness, que es lo mismo, de dhyana, se dice en India, hay muchos nombres para esto, estamos hablando de la atención flotante, de una atención que no tiene un objeto preciso, sino que es una apertura a lo que aparece en nuestra conciencia. Como una awareness, una conciencia. Exactamente es eso. Y la práctica de la atención se traduce en lo que nosotros en castellano llamamos darnos cuenta. Darnos cuenta, tomar conciencia de. ¿Sí? Y darnos cuenta es lo más poderoso
que puede experimentar un ser humano. Fíjate que eso que estás diciendo, que mucha gente podría decir, pero yo me doy cuenta de todo. ¿De qué nos damos cuenta? Yo creo que pasa la vida y no nos damos cuenta de casi nada. Nosotros solemos confundir el darnos cuenta con el saber. ¿Sí? El darnos cuenta no es del orden del saber. No es intelectual, no es es, racional. no es del orden del saber intelectual, es del orden de la conciencia. Por lo tanto, tiene lo que los americanos llaman un body shift. Hay un movimiento en el cuerpo que se produce cuando nos damos cuenta. Y entonces es algo corpóreo que pasa a través del cuerpo. No es que pase a través del cuerpo, es que es el cuerpo. Es el cuerpo. Sí, no hay dos. Es el cuerpo. Podríamos decir, en cierto modo, que la conciencia es el cuerpo. Es por eso que en todos los procesos de autoconocimiento siempre hay o una respiración, o una asana, o una calistenia, o un masaje, o lo que sea. Pero siempre pasa a través del cuerpo. Es la puerta de entrada. Sí, y esto nosotros en la vida cotidiana lo vemos muy fácilmente. ¿Cuántos de nosotros nos hemos dado cuenta? Yo mismo he realizado en mi conciencia que necesitaba un cambio en mi vida porque me enfermé. El cuerpo Es decir, habla. claro, las enfermedades muchas veces son las maneras en que nosotros estamos a través del cuerpo tomando conciencia. Y fíjate también tan interesante, nosotros que hemos estado consciente o inconscientemente tan influenciados por la religión católica, que ha separado tradicionalmente cuerpo y alma. Entonces, como dos cosas. Si Yo el no alma, diría que la religión católica separa eso, fíjate. Yo diría que la iglesia, sí. Pero si tú te fijas, la cruz tiene una simbología que no separa. El Cristo tiene un plano horizontal, que es el plano que simboliza la experiencia sobre la tierra, y tiene un plano vertical que simboliza nuestra conexión, el cielo y la tierra a través nuestro. Y que, por cierto, se intersectan a la altura del Sagrado Corazón, que justo está justamente la ilustración allí, que es donde en general situamos la fuente amorosa. ¿Lo ves? O sea que no te creas que en los orígenes de los pensamientos religiosos o hay una separación mente y cuerpo. Esto es muy posterior digamos, en las políticas de poder del conocimiento. Pero en el conocimiento profundo no hay ninguna separación. Fíjate tan bonito ahora que mencionaste el corazón y lo que estamos hablando. Pensé inmediatamente cuando tenemos un dolor amoroso, cuando perdemos un amor, se nos rompe el corazón y realmente se siente una cosa física. Sí, sí. Hay muchos boleros inspirados en ello, de hecho. Sí. No existirían los boleros. No existirían, bueno, ni el bolero ni el tango. Pero el cuento va a que a través del cuerpo experimentamos. Es que si no es a través del cuerpo no experimentamos nada. Experimentamos que nacemos a través del cuerpo y experimentaremos que moriremos a través del cuerpo. Y para la gente, por ejemplo, para nosotros que estamos aquí, ¿qué nos recomendarías tú para conectarnos con nuestro cuerpo, para ser más conscientes del momento presente? Algo muy presente. sencillo. Cuando nos duchamos por la mañana, poner atención a la temperatura del agua, al olor del jabón, a la textura de la toalla, a cómo sentimos los pies mojados en el suelo, a cómo luego nos sentimos que rascamos para secarnos. La meditación es súper fácil. O sea, es una cosa activa, constante. Claro, cuando nos sentamos ahí y nos hacemos doler la columna como hice yo durante tantos años, horas y horas, eso es solo para entrenar y comprender cuál es la actitud, pero no, la verdadera meditación es activa. Cada respiración puede ser una buena oportunidad. Y también creo que eso nos lleva entonces a ser más felices, es decir, porque vas a disfrutar de cada pequeña cosa que te está pasando. Bueno, yo tengo algunos inconvenientes en hablar de llegar a ser feliz, porque cuando hablamos de llegar a ser feliz estás introduciendo un elemento que justamente atenta contra nuestra felicidad, que es el tiempo. Llegar. Que es el tiempo. Sí. Ya está en nosotros. Claro, la felicidad es nuestra condición natural. Entonces, si nosotros
traemos nuestra atención al aquí y ahora, entonces vamos a darnos cuenta de la plenitud de estar vivos y eso nos va a despertar sentimientos de plenitud, de amor, de equilibrio, de paz interior, que es finalmente lo que buscamos cuando decimos quiero llegar a la felicidad. Son experiencias internas. Quitar todos los obstáculos, es decir, al Digamos final... que no es quitar tampoco, porque quitar es una acción y esto es de la no acción. Es dejar de Hasta en el generar... lenguaje es tan interesante porque Y sí, porque el lenguaje, como nosotros el lenguaje es sucesivo, nos traiciona. Por eso es que el ser no se transmite a través de la palabra. Cuando estábamos hablando antes de cómo le explicamos a la gente qué es la atención, tú me decías, ¿tú le puedes explicar a alguien cómo es cantar? Pues no, yo le puedo decir abre la boca, no sé qué, pero usted tiene que cantar para saber qué es cantar. Claro, es que ¿cómo le vas a explicar a una persona lo que significa ser? Tiene que experimentar el ser. Y ahora vamos a ver las preguntas que nos A tienen ver qué te desde Allende preguntan. los Mares. A ver qué te pregunta. A ver qué preguntan. Dice, ¿en qué consiste tu taller La Atención y por qué decidiste crearlo? Yo creo que ya lo has respondido más o menos, pero que si quieres ampliar. Y otra pregunta dice, ¿piensas que como escritor reflejas en tus textos tu proceso de autoconocimiento y armonía personal? Bueno, lo primero, la verdad es que mi tarea en los últimos años está muy enfocada con la gente que sufre. Simplemente la gente viene a verme porque lo que la gente argumenta es que sienten esto, sienten lo otro, tienen problemas en la pareja o tienen problemas en el trabajo, o tienen problemas de angustia, pero en realidad lo que vienen es a buscar alivio. ¿Sí? Están desconectados de ese sentimiento de hay obstáculos entre su conciencia y su plenitud presente. Sí. No hay la conexión. No hay la conexión, exactamente. Entonces, el trabajo consiste básicamente en ayudar a generar ese campo. No soy yo, hay un campo de conciencia en el que la persona se va a sentir, campo en el sentido de física, ¿no? Es decir, hay un campo energético en el que la persona se va a sentir bien. Y se trata de generar eso. Y volviendo al tema de los niños, como hemos hablado de la educación, ¿qué acciones podríamos o cómo podríamos invitar? Se está haciendo mucho, por suerte se está haciendo mucho. Hay mucha gente que está trabajando a través del mindfulness en las escuelas, de meditación, de prácticas de la atención, de conciencia corporal. Hay mucho. Lamentablemente no está plenamente democratizado, no es algo que está llegando, sí, pero se están haciendo cosas en ese sentido. Las artes también, el hecho de expresar el ser creativo. Es que eso es la consecuencia de estar conectado con el presente. Nosotros somos seres creativos por naturaleza. Fíjate que nacemos de un cigoto infinitesimal y no dejamos de crear. Entonces, cuando tú estás conectada con el tiempo presente, estás conectada también con la fuente de todo lo que crea. Nosotros somos agentes de la creación. Es decir, todos somos seres creativos, pero hay que dejar salir esa... Digamos que hay que tratar de no ponerle obstáculos. ¿Sí? A través de la práctica de la atención. Sí, claro, a través de la práctica de la atención. Hay muchas técnicas, hay infinidad de técnicas, porque finalmente, ¿cuándo es que los niños son más creativos? Yo en los talleres de creatividad de los grupos, lo primero que hago para mostrarles de qué vamos a trabajar es llevármelos a todos a un parque y que desde lejos miren jugar a los niños. Al niño no tienes que enseñarle a ser creativo, el niño no tiene ningún problema, tú lo llevas a donde sea y se pone a jugar. Eso es la creatividad, jugar. Quitar la importancia personal, lo hablábamos con Carles antes de empezar. Quitar la importancia personal nuestra que la proyectamos sobre todo lo que hacemos y nos bloqueamos. Y ahí se genera el bloqueo creativo. El bloqueo creativo es una proyección del ego, nada más. El ser no puede no ser creativo. El ser ya es por su naturaleza. Y porque todo lo que es Mira que parte de lo que se está creando. Una cosa linda que yo observo en los artistas
que me rodean muchos, es que ellos continúan siendo niños toda la vida. Son las personas que se permiten jugar hasta que mueren. Un actor, un pintor, un músico, están toda la vida jugando. Sí. Fíjate que en inglés además se dice jugar. Sí, play music. Y como un actor también. Sí, sí, sí. En Pues francés también. Esta es una invitación entonces a que sigamos jugando. Exactamente, que nos permitamos permitamos jugar, jugar. que veamos que todo esto es una broma y que nos divertamos un poco. Sí, porque nosotros mismos, la misma sociedad, ha impuesto un montón de la importancia de que al final es el ego, como decimos. Exactamente, sí. Qué cosa tan Nos interesante. tomamos súper en serio. Nos tomamos muy en serio, incluso Sí. ahora que estamos hablando tan seriamente. Exacto. ¿Por qué no invitamos a este té, mate, café o lo que sea, a Carlas? Bueno, primero, muchas gracias a... Por favor. Por favor. Qué bonito, ¿no? Yo estoy emocionadísima. Entonces ahora tan emocionada estoy que invito a Carlas y a Jordi para que nos acompañen un momento a una conversación final, porque yo creo que va a haber muchos puntos en común. Sin duda, ya los he pillado ya. Y una cosa que estos encuentros son realmente unas cosas del universo, porque yo nunca planeo este programa va a ser la educación, sino que van apareciendo las personas Claro. y el tema como que nace. La prueba de que no lo haces tú, Patri. Exactamente, se hace de por allá. Muy bien, entonces, ¿algunos comentarios tenéis, preguntas o algo queréis añadir? Me ha gustado lo de jugar. Sí, claro. Interesante, creo que es cierto. Que, a ver, también lo comentábamos antes, ¿no? Creo que lo comentábamos con Jorge antes, que incluso poder volver a ir a un sitio donde habíamos estado de pequeños, recordar ese momento, y a veces también con algún amigo lo que has comentado hace pocos días, pues eso de repetir hacer alguna cosa que hemos hecho muchos años anteriores, pues, es como jugar, ¿no? Sí. Tenemos nostalgia de la infancia porque fue una época de juego. Antes de tener tantas obligaciones, tantos deberes, y entonces sentimos un poco de nostalgia de esa época lúdica en nuestra vida. Siempre lo asimilamos mucho a la libertad, ¿verdad? Como si con el tiempo hubiésemos perdido libertad. No, y la verdad que te quería agradecer porque me llevo un aprendizaje muy bueno hoy de ti. Es mutuo, es mutuo. Pero es que a veces nos tomamos demasiado en serio, ¿no? Lo estás haciendo y yo creo que igual es por la propia evidencia, por el dolor que también hemos tenido cada uno de nosotros en nuestra vida, que dices, no, pues yo por ello quiero luchar y quiero cambiar el mundo y mejorarlo, etcétera, etcétera. Seguro que a cada uno de nosotros de alguna forma nos pasa, ¿no? Pero a veces conectar con él, igual a veces no le damos tanta importancia y jugamos un poco más, ¿no? Sí, fíjate que ya me acuerdo de haber leído cuando era joven en los libros de Carlos Castaneda, que eran las enseñanzas de Don Juan y todo eso, que había muchos libros, y este brujo, que es digamos un chamán tolteca, le enseña toda la tradición de los toltecas. Estamos hablando de sabidurías muy antiguas y hay muchos capítulos dedicados a la importancia personal. Y la importancia personal es eso, es esa seriedad que nos damos como si fuéramos una cosa. Al darnos tanta seriedad también estamos hablando de una separatividad respecto del todo, ¿ves? Y esto nos hace sufrir terriblemente. Me hace pensar eso que estáis, en lo que tú comentabas de que cuando nos estamos formando, consciente o inconscientemente estamos incorporando, introyectando toda una serie de expectativas de lo que se espera de que seamos, que además hay un camino como trazado, que nadie lo dice tácitamente. Tú haces la carrera, te gradúas, haces el máster, haces el doctorado, te casas, tienes hijos, y hay un camino que ya está trazado para ti y mucha gente no se cuestiona que quizá ese no es mi camino o que... Porque ¿sabes cuál es la pregunta que todos nos olvidamos hacernos o que nadie nos hace? Es ¿por qué? ¿Por qué estamos haciendo eso? ¿Y te gusta? ¿Está alineado con tus valores? Eso parece que, o sea, bueno, si tienes la suerte de encontrar a alguien que te guíe en el camino, que yo creo que algunos y hemos encontrado gente así fenomenal, pero ahí está, ¿no? El tema que
eso a veces no se nos pregunta, ¿no? Te piensas solo en el objetivo, ¿no? Pues porque tendrás un buen trabajo, porque tal, porque etcétera, etcétera. Bueno, ya, pero ¿por qué estoy haciendo esto? Fíjate que ahí tus ordenadores son realmente herramientas, da libertad para los niños que los reciben, para abrirles el mundo, porque el Internet realmente lo que te abre es el mundo a las posibilidades, yo puedo hacer esto, o esto, o esto, o esto, ¿sabes? No. Sí, antes Carlos también hablabas también del cómo, ¿no? Nosotros trabajamos en el cómo se hacen las cosas, ¿no? Exacto. Y ahí pensaba también que estamos llegando a una conclusión también en este camino, pues muy, muy pareja, porque es un proyecto con el que vas a hacer, pero luego te encuentras que cómo se hace es curiosamente determinante, porque al fondo en el mundo hay 4 o 5 problemas difíciles de solucionar: la pobreza, el cambio climático, las guerras, pero los centros es que si solucionamos uno de ellos y lo hacemos de manera correcta, colaborativa, por ejemplo, entonces lo que consigues no solamente solucionar ese problema, sino que además construyes las herramientas para tratar los otros problemas también tan gordos que hay, ¿no? Entonces, un problema es a veces una posibilidad de convertirse en algo mejor que luego te permita superar otro problema. Entonces, si solucionamos, por ejemplo, la pobreza y tenemos un shortcut, un atajo, ¿no? Y vamos a poner dinero y ya está, ¿no? Lo solucionamos. Luego pierdes lo que aprendes por el camino, y es muy importante porque luego para solucionar otro problema, el cambio climático, o problemas, las guerras, entonces evitar ese problema como excusa también para aprender algo en el camino. Que lo que se aprende con es la colaboración, el trabajo en equipo, todo, que el aporte de cada uno es muy importante. Exacto. Qué bonito. Pues con este encuentro realmente siento que el mundo puede ser mejor. Y gracias a personas como vosotros. Y gracias también a personas como vosotros que estáis aquí escuchándonos, acompañándonos y inspirándonos. Muchísimas gracias por vuestra presencia, por la vuestra. Gracias a las personas que están conectadas. Thank you very much to everybody. To the Periscope. We hope to see you next program. It will be May the 11th here in Caixa Forum in Barcelona. Thank you very much. Adeu des de Barcelona. Fins aviat.
For the first time, we invented the wheel, and we were able to transport objects from one location to another in a much more efficient way. Fast forward to 1947, and 3 men from Bell Labs were able to put together germanium, gold foil, and a spring to create the first transistor, the brain cell of modern computing. Fast forward even more. Today, 2016, and everywhere you go, you find computers, devices that are less than 10 millimeters thick, that they weigh less than 1 kilo, and yet they can deliver more than 100 billion instructions per second. So, in 4 million years, we went from the apples in the tree to the apples found in the computers. Yet, for this amazing story, for all the amazing ideas, and all the great ideas that we have actually implemented, we still live under a great paradox. Today, the world buys more than 500 million laptops and tablets globally, but yet 5 out of 7 people in the world still do not have access to free sources of education. That's 5 billion people. There ought to be something that we could do, all of us together. So let me tell you a little bit about the second story more personally. My name is Jordi Ros, and I come from Vilafranca del Penedès, a town half an hour south from Barcelona. Vilafranca is located in a beautiful area surrounded by wineries and vineyards. My family and friends are from Vilafranca. I was lucky enough to go to college here in Barcelona, and I got a degree in electrical engineering and computer science. And I was even luckier to get a scholarship to pursue graduate school at the University of California. And so I moved to the US, and as a student there, I was involved with Engineers Without Borders. Engineers Without Borders is an organization that delivers humanitarian projects in the developing world. And as such, back then, most of the projects that we were involved with were actually civil engineering or environmental engineering, and I wanted to do something related to my background, technology and education. And so I put together a small project. The idea was actually very simple. I would collect laptops from the Los Angeles area, sanitize them, install education software, and deliver them in a school where students could use them to gain access to education. And so I did that with the help of 3 other classmates. And for 1 year, we amb eines antigues, tradicionals, amb la sabidoria acumulada dels segles. Com combinem aquestes eines és el repte del futur. I aquesta nit tenim a 3 persones que estan desenvolupant projectes per trobar respostes a aquests nous reptes. I would like to welcome also the people who are connected right now around the world in our streaming, in our website. Welcome to all of you. Welcome to the people who are right now on Periscope. And without saying anything more, welcome to Caixa Forum too. Benvinguts a Caixa Forum. I ara començarem amb un convidat, el primer convidat, que ha nascut a Vilafranca del Penedès. És un doctor en Ciències de la Computació per la Universitat de Califòrnia, una persona emprenedora, també amb un gran compromís social que li ha portat a desenvolupar un projecte preciós que es diu Labdu. Benvingut, Jordi Ros Giralt. Hola a tothom, bon vespre. La primera part d'aquesta presentació la farem en anglès perquè hi ha gent que es connecta des de fora, però després ja canviarem al català. Hello everyone. Let me tell you a couple of stories. Our story, the story of humankind, began 4 million years ago. Back then, we started by coming down from the trees and started to walk the grasslands of planet Earth. At that point in time, pretty much everything that we did it out of pure intuition. We barely had any knowledge about the rivers, the mountains, planet Earth, not to mention the universe. Yet, at that point in time, something almost magical happened.
we started for the first time to have ideas. And not only that, we started to implement ideas. So 400,000 years ago, for the first time, men and women set fire, and for the first time we were able to cook our food and to keep ourselves warm. 5,000 years ago, the goodwill of people collaborating. Thanks to your goodwill collaboration. Thank you. Muy bien. Ara pots vindre aquí, ara que ens posin una mica de llum, més llum aquí a l'escenari, per parlar com si estiguéssim a casa. Això mateix. I una cosa molt bonica que quan t'he conegut m'ha impactat molt és que tu m'has dit que quan has anat a aquest primer viatge a Guatemala t'ha canviat molt, que una pregunta, com t'ha despertat aquest desig de fer un canvi, de contribuir. Què ha passat en tu? Sí, quan fas un viatge, a vegades busques respostes o preguntes, inquietuds que deus tenir, no? Però l'interessant és que a vegades, quan tornes amb més preguntes que no pas respostes. I potser tampoc és una cosa dolenta, perquè indueix nova curiositat, no? Potser sí que trobes algunes respostes, però acabes trobant encara més preguntes. I no? Quina era la pregunta més? La pregunta és, realment, què més podem fer? Jo venia de Califòrnia i anava a Guatemala. Quin any era aquest? Estem parlant de l'any 2005. I al tornar, doncs, realment, és un xoc, no? Perquè vas d'un lloc on realment les escoles tenen moltes mancances, realment hi ha molt per fer a nivell de continguts educatius i tornes en un lloc on realment hi ha molt accés de capacitat, molta, no? I realment dius en què ens hem de centrar, en un problema, en un altre, o com ho podem fer, no? I com ha vingut la idea de l'Abdu, com ha nascut? Doncs una mica com deia, la idea és dir, bueno, hem fet un petit projecte, però clar, com pots fer que realment la cosa creixi de manera sostenible, de manera orgànica, no? I la idea va ser caure en que realment s'havia de fer tot el contrari del que estàvem fent. En comptes de ser una cosa centralitzada, s'havia de descentralitzar al màxim el projecte. I la gràcia està en fer partíceps a la gent. Donar el poder a la gent. Exacte. Llavors nosaltres, que en aquell moment estàvem fent les tasques, el que havíem de fer és sortir de fer les tasques, crear l'eina perquè la gent pogués participar, i automàticament tens el creixement orgànic. Com a resultat, però, és que no només aconsegueixes la teva missió de fer que el creixement sigui orgànic i sostenible, sinó que a la vegada aconsegueixes coses intangibles, com per exemple col·laboració entre nacions. Perquè amb l'excusa de fer portar un portàtil en un indret necessitat, tenim gent que col·labora entre nacions. Els suïssos amb els espanyols, amb els americans. Amb the laptops, we sanitize them, we loaded software, education software, and then the next summer we traveled to Guatemala and delivered the laptops to school in the village of Antigua. That was a wonderful experience, but yet, coming back from that trip, a lot more questions opened than answers actually got resolved. And so one of these questions was for us, okay, so we did this, and what do we do next? You know, there is so much more to do. And so, if you look at the structure of that initial project, we were 4 people, we delivered 12 laptops, and it took us 1 year. That's about 3 laptops per person per year. That's pretty much the capacity that a human being has when helping another human being. And so our question was that how can we actually scale up? How can we do more in a more sustainable manner? And then an idea came. The idea actually was to do completely the opposite of what we were doing. So the strategy that we were following back then was actually, if you think about it, was actually a centralized approach. The core team there, 4 people, was actually doing all the tasks. We were collecting the laptops, sanitizing them, loading the software, traveling, teaching, every single task. And because the core team was in the middle of the process, the project could not scale. We were the bottlenecks ourselves. And so the thought came as follows. Instead of us being part of the project and doing every single task, the idea is that we would spend our time developing a tool that would allow other people to participate, and therefore grow organically. And so that's Project LabDo. So the next question is, okay, we're going to develop this tool. The question is now, what is that tool really? And the answer to that question is really a technology that most of you already use today. It's basically a social network. But instead of being a social network designed to make money, it's a social network designed for a social cause. And so
we spent our time coding the social network, the platform. And we planted the first seed in California. And then something magical happened again. People from around the world started participating, whether from the schools, from their work, from their NGOs, from the universities. The project was spread in Taiwan, Germany, Italy, Switzerland, Spain, New York, Florida, Central America, South America, Africa, Southeast Asia. So from that first seed we planted in California, the project is today servicing more than 600 schools, delivering laptops in more than 100 countries, and providing services to more than 170,000 students. That's only made possible thanks to Bona nit i benvinguts a AI Catalunya, la plataforma per la promoció internacional dels creadors catalans. Em dic Patricia Caicedo i aquesta nit estaré amb vostès en el viatge de descobriment dels creadors més innovadors que viuen a Catalunya. Aquesta nit tenim un programa molt especial i per mi personalment molt inspirador i interessant. Un programa dedicat a reflexionar sobre l'educació, sobre les noves direccions que està agafant l'educació en el context de l'era digital, agafant eines modernes